Aquests dies són molts els infants que no es volen esperar a entregar la carta als Reis d'Orient durant la cavalcada i ja ho estan fent en diferents punts de recollida. Un d'ells és el Mercat Vell de Mollet. Allà, representants de Ses Majestats fan aquesta feina de recollir les peticions de regals dels infants que es volen acostar. Som la Patxa Xumet i la Cartera Reial. I aquests dies estarem aquí, al Mercat Vell, esperant les vostres cartes i els vostres xumets. El dia 3, 4 i 5. El dia 3 per la tarda, el 4 matí i tarda i el 5 al matí, perquè la tarda tenim... cavalcada de Reis, us estarem esperant! Adéu! Entre la feina que fan aquests enviats dels Reis Mags, a banda de recollir cartes, s'inclou la d'escoltar els desitjos de les famílies i fer-se les fotos de rigor. No ho sabia, veníem de passeig per aquí i al veure ho dic, ostres, ja sé portar la carta dels Reis d'Orient. Un altre punt de Mollet on aquests dies els nens i nenes poden lliurar la seva carta als Reis Mags d'Orient és a la Cartera Reial que s'ha ubicat a la Masia de Can Borrell.